Maya Go jugarem, Maya Go cantarem, Maya Go què direm? Maya Go i la diversió monstruosa! És un altre dia assolellat al poble de cada dia. La Maya Go i el Sammy Go estan ajudant la Mama Go a endreçar l'habitació dels mals endreços. Jo també ajudo. Al Sammy li encanta ajudar. Què et passa, mama? No res. Intentava arribar a aquestes capses. Com pot ser que hàgim acumulat tants trastos? Et podem ajudar? Amb això val més que no. Serà una mica complicat baixar aquestes capses d'aquí dalt. Jo també vull ajudar. Tu no, Sammy. Ets una mica massa petit per ajudar-me amb això. Jo no sóc petit. Sammy, vols que sortim al jardí a jugar als monstres? Al jardí a jugar als monstres? Farem veure que som monstres, però a fora, al jardí. Que emocionant! Corre, Sammy! Au, vinga, Sammy. No passa res. Si t'ho passaràs molt bé. Quina cara d'enfadat, el Sammy. Què et passa, Sammy? Que jo no sóc petit. La mama no volia fer-te enfadar, però no vol que et facis mal. Però jo no sóc petit. A mi no em sembla que siguis gens petit. Jo crec que ets tan gran com... Si fem servir la imaginació, crec que podries arribar a ser tan gran com casa nostra. Sí, Sammy, sí. Prova-ho, va. Ara sóc un monstre de jardí. I no et pensis que ets un monstre qualsevol. Ets un monstre de jardí gegant. Vinga, Sammy, atrapa-la. No, que no m'atrapi el Sammy monstre gegant. Ara tu seràs el monstre gegant. Jo? Fa molt temps que no faig de monstre gegant. Aviam si me'n recordo com es feia. Maya, Sammy, mireu què tinc per vosaltres. He pensat que us agradaria jugar amb totes aquestes caixes buides. Sí! Vull jugar amb les caixes. Què faran amb totes aquestes caixes? Construïm una ciutat de caixes. Els nostres monstres de jardí han fet una obra d'art amb totes aquestes caixes. Gairebé sembla un carrer de veritat. Espera, acabo de tenir una idea. Què deu ser? Si dibuixem finestres i persones, sí que semblarà una ciutat de veritat. Ja tinc ganes de veure com quedarà aquesta ciutat. Molt bé, Sammy. Ara tenim una ciutat petita amb edificis gegants. Oh, no! Acaba de tornar el Sammy monstre gegant. Aquí Maya Go, del canal de notícies Maya Go. Un monstre gegant està a punt de destrossar tots els edificis de cartró. N'acaba de tombar un. I un altre. I ja n'ha tombat 3. El Sammy monstre gegant en sap moltíssim d'arrasar ciutats. Maya, Sammy, entreu, que és hora de dinar. El Sammy és massa gros, no passarà per la porta. Sóc un monstre molt gegant. Doncs potser que comencis a tornar a la teva mida de sempre. No sé si saps que els monstres també dinen. Va, Sammy, és hora d'encongir-se. Ara tots dos ens hem de fer superpetits. Maya, Sammy, va, que s'us refreda el dinar. On s'han ficat? En fi, ja veig que avui hauré de donar el dinar de la Maya i el Sammy al Doggy Go. Ja venia! Jo tinc molta gana! Ah, però si sou aquí, vull que us acabeu tota la verdura, eh? Bròcoli? Sembla un arbret. Sí, i si te'l menges et faràs gran i molt forçut. Que el Doggy Go també vol dinar.
Com mengen aquest parell de monstres?